poble palestí, Israel assassí, el poble palestí. Volem expressar el nostre profund rebuig davant aquests nous crims de guerra perpetrats per l'exèrcit israelià. Un cop més, ens dirigim als governs locals, autonòmics i central de l'estat espanyol per tal que condemnin públicament els assassinats comesos pel govern de Netanyahu, prenguin les sancions al seu abast contra l'estat sionista, incloent la ruptura de relacions diplomàtiques, de cooperació i comercials, i adoptin totes les mesures encaminades a jutjar els responsables d'aquests actes de barbàrie. Aquestes autoritats estan sent còmplices dels crims israelians, de forma indirecta. La Generalitat de Catalunya, des de l'arribada d'aquest govern actual, no ha parat de firmar nous acords de tot tipus, comercials, institucionals, en diferents àmbits amb el govern d'Israel. Jo crec que avui és un bon dia per sumar esforços i crec que el boicot és una bona eina per fer que aquest apartheid que succeeix cada dia a Palestina s'acabi. Per tant, us demano, i us demanem, crec que uns quants que som aquí, sumar-vos a totes aquestes iniciatives internacionals que són proposades des de Palestina i que des de fora poden ajudar amb molta força. Jo crec que és hora que tots a la una diem que prou, que s'ha acabat, que estem farts tant de les complicitats dels nostres governs com de la impunitat que viu o que dia a dia gosa aquest estat. Israel, boicot! Israel, boicot!